Benvinguts a les xerrades Socialitzant. Aquesta xerrada es diu Concilies o només treballes? Igualtat i corresponsabilitat al tercer sector a Catalunya. Com suposem que sabreu, els que ens esteu seguint ara, al social.cat venim fent aquestes xerrades des del 2015. En elles intentem reflexionar sobre temes de l'acció social i comunitària, intentem que siguin un espai de trobada i participació, i per això habitualment acompanyem aquestes xerrades d'un dossier informatiu que habitualment entreguem físicament, però que donades les circumstàncies i com que fem la xerrada online, el podreu trobar a la nostra web, al social.cat, a l'apartat monogràfics, al número 21, amb el títol Violències masclistes a la feina. A més, els que ens esteu seguint a través de YouTube, podeu fer servir el xat connectant-vos a la vostra sessió per fer preguntes als ponents. Aquestes preguntes les recopilarem i al final de la xerrada les farem als ponents. A més, si ens esteu seguint a través de les xarxes socials, ens podeu també fer arribar preguntes a través dels hashtags socialitzant o conciliació a debat. I fins i tot ens podeu fer arribar preguntes, si voleu, a través del nostre correu electrònic, que és info@social.cat. Aleshores, en aquesta sessió, l'objectiu és intentar posar sobre la taula un tema que ens preocupa, que cada cop ens preocupa més i que, a més, amb la pandèmia de la Covid-19 segurament encara se'ns ha fet més present, que és la conciliació laboral. Com sabeu, 3 de cada 4 persones contractades al tercer sector són dones. I en aquest context ens preguntem si en un sector que està absolutament feminitzat, com és el tercer sector, les entitats fan prou per permetre aquesta conciliació. I si hi ha polítiques que s'engeguin des de l'administració que ajudin aquestes organitzacions a conciliar. També, en definitiva, ens preguntem què és conciliar i com promoure-ho. Per tal de respondre a aquestes preguntes, hem convidat a la xerrada a la directora general d'Igualtat, la Mireia Mata. Hola, Mireia. A la Gemma Altell, que és vicepresidenta de Dones Directives i Professionals de l'Acció Social, d'IPAS, i que, a més, és sòcia fundadora de G360, Cartografies Humanes i Socials. Hola, Gemma. A la Mar Gaia, que és fundadora de la consultoria Igualando i vicepresidenta de l'associació 50-50 Lideratge Compartit. Hola, Mar. I finalment el Vicent Borràs, que és sociòleg i és membre del Centre d'Estudis Sociològics sobre la vida quotidiana i el treball de la Universitat Autònoma de Barcelona. Moltes gràcies a tots 4 per participar avui, aquesta tarda. I si voleu, per començar a obrir el debat, us faig una pregunta genèrica que generarà ja d'entrada debat, que és què és més efectiu en la conciliació en un context com el nostre? El teletreball, les jornades flexibles o les jornades intensives? Em sembla que la Mireia començava, així que endavant. Molt bé, doncs bé, bona tarda i moltes gràcies per organitzar aquest esdeveniment i moltes gràcies per convidar-me en representació de la Direcció General d'Igualtat i del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Jo crec, Cristina, que em feies una pregunta complicada, de la qual jo no en tinc resposta. Deia que segurament si ens l'haguéssim fet escassos 10 mesos abans ens la miraríem d'una altra manera, però jo crec que els interrogants continuaran sobre la taula. Jo crec que estaria bé fer o ens cal fer una mirada molt holística sobre què passa en el món del treball i com impacta el tema de les cures, que és una altra manera de dir la conciliació, amb mirada de gènere. És evident que si jo ara repregunto de què estem parlant, sobre aquestes tres variables, estem parlant de les dones o estem parlant del conjunt de la societat o estem parlant dels homes? Perquè segurament les respostes ja no serien les mateixes, atès que els impactes dels temps de treball són absolutament diversos entre homes i dones i segurament en parlarem al llarg de la conversa. Jo crec que si tenim la capacitat, i tant de bo aquesta
desgraciada crisi que hem patit i que ens vindrà al damunt ens ha de servir per alguna cosa, jo crec que tant de bo que ens servís per fer una mica del replantejament de quins són els valors que impregnen els ritmes de treball, els horaris de treball, les productivitats i les capacitats de conciliar la nostra vida personal, els treballs de cura i naturalment, les obligacions laborals, els deures laborals. I jo crec que aquí hauríem de pensar que no hi ha una sola fórmula, i, per tant, jo no em veig amb aquesta capacitat de dir les jornades compactades, el teletreball o la flexibilitat, perquè totes tres jo crec que són fórmules desitjables i a les quals hem d'aspirar com a dones, com a treballadores i com a conjunt de la societat. I jo aquí afegiria, i el que no podem fer és renunciar mai a la presencialitat, perquè per sortir d'aquesta crisi o sota, diguéssim, la premissa de que hem de treballar la corresponsabilitat, el que tampoc no pot ser és que a les dones se'ns abandegi de la presencialitat en el treball, perquè crec que ningú de nosaltres se'ns escapa de que finalment la presencialitat continuarà sent, diguéssim, allà, si m'ho permeteu l'expressió, serà allà on és el cistell on te remenen els ous. Per tant, també reflexionar sobre les formes que necessitem, els instruments que necessitem per fer la nostra vida més conciliable i més conciliadora, però sobretot també per no deixar d'estar a l'altre costat, diguéssim, a l'altre costat de la conciliació, que és també el treball. A mi m'agradaria llançar o plantejar un tema que jo crec que és important, és el resultat d'una recerca que hem publicat darrerament des de la Direcció General d'Igualtat sobre temps de treball i temps i corresponsabilitat, i és el concepte de la sobirania del temps. Jo crec que els nostres cicles de vida no són tots iguals i, per tant, hi haurà cicles de la nostra vida en la qual la presencialitat serà molt important perquè són moments molt fundacionals de les nostres vides professionals. Hi haurà moments que seran fundacionals de les nostres vides professionals, però també familiars, si hem fet aquesta opció, i hi haurà moments en què necessitarem, o desitjarem, altres moments. Per tant, jo crec que el principal és poder tenir aquesta sobirania del propi temps de treball i del propi temps també i del temps de corresponsabilitat, i crec que aquesta sobirania és la que ens ha de poder fer triar de quin temps podem dedicar al teletreball, quina a la flexibilitat, quina a la parcialitat, quina a la presencialitat, i tot això, diguéssim, sota l'empara de normes laborals que ens protegeixin també com a treballadores. No m'allargo més, de moment. Què en penseu, la resta? Vicent, no sé si vols parlar tu perquè tenies algun estudi fet sobre inversió del temps. Jo volia fer com dos prèvies. Una sobre el concepte de conciliació. El concepte de conciliació, nosaltres ja vam fer una recerca fa quasi en el 2002, o sigui, ja fa quasi 18 anys, que era un concepte que no ens agradava. De fet, és una mala traducció perquè de l'anglès es deia reconciliation, després va passar... És a dir, perquè conciliats ja estaven, no? Llavors, la prèvia a aquest concepte apunta a pistes sobre el que després diré, perquè en realitat, per mi la pregunta fonamental seria per què té tant d'èxit discursiu, mediàtic, polític la paraula conciliació. És a dir, què ens ha passat perquè ara la conciliació es converteix en algo que tothom vulgui parlar i jo tinc dret a conciliar, s'hagi convertit en una reivindicació. Perquè, clar, jo crec que hi ha com dues coses errònies. Una que repeteix també els mitjans de comunicació i que a nosaltres ens esgarrifa moltíssim, que és la famosa incorporació de les dones al món laboral. Aquesta fal·làcia que repeteix i es torna a repetir és una fal·làcia absoluta perquè les dones han estat presents en el mercat laboral sempre al llarg de la història. L'únic que ha passat és que hi ha hagut una sèrie de dones de classe mitjana, les mares de les quals no eren presents en el mercat laboral, que van educar les seves filles perquè fossin presents. Es van dir, tu filla meva, no facis com jo, o sigui, emancipa't, sent-te lliure, estudia, incorpora't al mercat laboral, etc. I aquestes el que van descobrir és que les seves mares les havien enganyat. Perquè, clar, elles tenien un model de mare en les quals la seva mare era la senyora de classe mitjana, que era la mestressa de casa típica, que tenia ajuda externa i que se'n podia anar a les amigues, feia molt bé de mestressa de casa, feia la funció de representació social del marit, etc. I portava a la casa, anava moníssima ella, tal i qual. Resulta que la filla va de boli.
La filla va de bòlit perquè la filla vol ser una bona professional, perquè per això li he dedicat molt de temps, i ara resulta que també vol ser mare i vol complir molt bé com a mare i també vol ser esposa i està tan ben guapa i no sé quantos, i ara resulta que diu no me cabe todo. I com no en cap tot, i com que són aquestes dones de classe mitjana les que tenen el discurs social, etc., doncs han reivindicat la conciliació dient jo vull fer-ho tot i a més vull fer-ho bé. Vale? Perquè les dones de classe treballadora, què passava? Conciliaven. Això junta un altre fenomen que és com una reificació de la maternitat. És a dir, gràcies als avanços, les dones poden ser mares quan volen, entre cometes, quan volen, és a dir, ja la sexualitat s'ha separat de la reproducció, i llavors les dones poden ser... Clar, els fills que es tenen ara són molt desitjats. Què passa? Que dediquem molt de temps a les criatures. En tots els estudis està demostrat que mai en la història de la humanitat hem dedicat tant temps a les criatures com ara. I tenir la percepció que encara en tindrien que dedicar més. Que això és el perill. No és que en dediquem més que mai, sinó és que encara considerem que dediquem poc. I aquí apareix un dels límits a la conciliació. Quin és el límit de la conciliació? El límit de la conciliació és la fal·làcia del repartiment. És a dir, nosaltres podem repartir el treball domèstic, en certa mesura. És a dir, perquè si tu estàs fregant plats, no agafes els plats i dius torno a fregar-los jo, perquè si has fregat un, doncs ja estan fregats els plats. O si dius jo he preparat un plat, doncs ja he preparat un plat, o si netejo, doncs ja he netejat. Però clar, en la qüestió dels fills, perquè aquí estem parlant del treball de cura, però de les criatures, perquè el treball de cura de la gent gran és altra cosa. Aquest no és un treball ni desitjat ni volgut, sinó que és una situació sobrevinguda que tothom vol escapar d'ella. Per això tenim tantes dones immigrants que venen a cuidar el que nosaltres no volem. Però la cura de les criatures, que és desitjada, volguda, etc., clar, tenim que les dones les volen fer perquè per això han volgut ser mares i ho han decidit, etc., i són molt fills desitjats, i no estan disposades a mercantilitzar el temps dels fills amb la parella. És a dir, els estudis es diuen, fixeu-vos, els estudis es diuen, comparant dades de l'enquesta d'usos del temps del 2002 al 2009-10 amb parelles de doble ingrés, per evitar la cosa que si un treballa o no treballa està més disponible, amb parelles de... O sigui, estic dient dades que ja són velles fa 10 anys, però marca un canvi generacional respecte a les dones de menys de 45 que les dones de més de 45. El canvi generacional és que les dones dediquen 77 minuts menys al dia al manteniment de la casa i a la cuina, respecte a les més grans. És a dir, el treball domèstic no el vol fer ningú. Però, en canvi, augmenten totes el temps d'estar en les criatures. L'augmenten elles i l'augmenten ells. O sigui, no n'hi ha repartiment. Elles volen estar amb els fills i ells s'han apuntat al carro. No hi ha repartiment de la tasca de cura. El que augmenta és un temps familiar d'estar junts. Aquí hi ha moltes desigualtats, perquè ells augmenten el temps d'estar amb les criatures quedant-se, tenen el privilegi de triar. En canvi, elles no. Elles fan tot. Però ells, quan s'han apuntat a la cura i diuen, hòstia, que guai que és este tio, perquè no és com el model de pare que tinc jo, doncs a sobre que juguen els nens no vaig a dir-li, no, a sobre de jugar, donar-li el dinar i fotre'l la bronca, no, doncs fa una part que és la del privilegi de la tria, la part més amable, però tornem. La pregunta era, això era per una banda, l'altra pregunta era de les tres coses. Jo crec que les tres coses no són incompatibles, és a dir, flexibilitat, treball, teletreball i jornada intensiva, es poden fer les tres coses. Les dades que ens diuen? Les dades es diuen des del 2006 fins al 2018, la tendència del temps de treball ha sigut a compactar-lo. O sigui, anem cada vegada més, la tendència anem a l'europea, és a dir, la famosa idea del temps laboral espanyol, de jornada partida, del temps de dinar de 2 hores, etc., això s'ha escurçat. La tendència és a escurçar-se, és a dir, anem a jornades més intensives, a que el tall al migdia sigui més curt. Això és una tendència imparable que es dona de manera generalitzada. Però, per altra banda, també és cert, com apuntava la Mireia, que hi ha com una
unes fronteres, podríem dir, unes fronteres que són cada vegada menys difuses. És a dir, el treball, la prova som nosaltres ara, ha entrat dintre de les llars. És a dir, cada vegada més hi ha exigències de major disponibilitat horària de treballs. O sigui, hi ha com una invasió de dir, si abans estava compartit, dius, treballo unes hores, després me'n vaig a casa, etc. Per això quan tu dius, la jornada intensiva facilita la conciliació, o sigui, facilita que pugues estar fent altres coses. Però la invasió del treball, d'esferes i temps que no són propis del treball, la dificulta. I en el darrer estudi que han fet, el que hem vist és que les dones reivindiquen separacions clares, perquè en els espais i en els temps difusos elles perden. Les dones volen treballar unes hores i plegar i anar-me'n, i fins demà me n'oblido. Els homes, principalment, no tenen aquest problema, perquè els homes poden estar a casa mentre els nens estan per allí i tenen aquesta capacitat de dir, com si no fossin meus. O sigui, jo estic a l'ordinador i els nens van dansant, però m'és igual. En canvi, les dones prioritzen el temps de cura. Si n'hi ha un temps de treball que envaeix el temps de cura, prioritzen el temps de cura i després allarguen la jornada. Mails a les 2 de la matinada, mails, és a dir, quan ja tenen solucionat la cura, llavors es dediquen. Que això és un dels perills que ha passat en aquest, més que teletreball, podríem dir treball a distància, perquè les condicions que té que tindre el teletreball és que sigui voluntari i triat. I això ha sigut més un treball a distància perquè ha sigut forçat. Forçat i, a més, amb el perill de que els nens no estaven escolaritzats. Per tant, ja els teníem dintre de casa, llavors han forçat la màquina de què prioritzem, atendre les criatures o estar davant de la pantalla. Bueno, ja no vull parlar, després en més preguntes diré més coses, perquè si no acabaré jo parlant, seré l'únic que parla, que intervinguin les altres i després ja discutim. Marc, Gemma, quina vol fer un apunt, això que ha dit el Vicent? Passo, Gemma? Vulgueu. Bueno, les vostres reflexions, jo coincideixo amb la Mireia i amb el Vicent que no hi ha una sola fórmula, que per tant cal integrar-les. El que sí és que cal integrar-les també i veure, no deslligar-les de la cultura d'aquella organització. I ho dic perquè estic d'acord amb la Mireia també que la presencialitat, sí? O sigui, crec que el teletreball, i estic d'acord amb tu, Vicent, que no diguem-li teletreball, diguem-li treball a distància, o supervivència, si volem, perquè crec que ha sigut un tema de supervivència i que, per tant, hem de trobar aquest terme mig. Però hem de ser conscients que a moltes organitzacions pateixen d'una patologia, que jo li dic una patologia laboral que se'n diu presencialisme. És a dir, presencialisme, valorar la presència o vincular la presència amb la implicació, amb la motivació d'aquella persona a la feina. I, per tant, això porta com a conseqüència que s'allarguin els horaris laborals, no perquè estiguis en una punta de feina, sinó perquè se vincula la presència a la implicació. Per tant, clar, el teletreball, per exemple, seria una bona fórmula? És una bona fórmula, sempre i quan s'apliqui en perspectiva de gènere. I ho dic perquè suposo que aquí tindreu dades, Vicent, de que com s'organitzen les famílies, en una família heterosexual, el papa porta les criatures pel matí i la mama recull per la tarda. Jo sempre dic quina feina hi ha pel matí, quina feina hi ha per la tarda, no hay más preguntas, senyoria. Per tant, al final sí, ens organitzem en base també a aquesta divisió sexual del treball i les càrregues de feina estan molt desequilibrades. Ara imaginem que una organització posa en marxa una flexibilitat horària. Cristina, que també estava el tema de les jornades flexibles. Bé, doncs el que ens trobaríem aquí és que les dones s'incorporen molt aviat a la feina, si poden les 7 del matí o quarts de 8,
jo sempre dic, amb la capa de Harry Potter, sí? Sabeu la capa de Harry Potter, que és la capa de la invisibilitat? Perquè quan tu t'incorpores a la feina a 7:15, no et veu ningú. Sí? I aquella senyora, quan agafa el bolso a les 4 de la tarda per anar a buscar les criatures al col·le, les veu tothom. Això ho lliguem amb una cultura en la qual se li dona un valor brutal a la presència, doncs a partir d'aquí segurament la carrera professional d'aquella persona es veurà afectada. I a més, com hi ha aquests comportaments diferents, perquè recordem que el papa ha portat les criatures al col·le, sí? I per tant s'ha incorporat més tard, s'ha incorporat a les 9 o 9:45, allarga la seva jornada laboral per la tarda. Per tant, s'alimenta aquesta cultura presencialista, que no deixa de ser una cultura pensada por i para homes. Això seria, per exemple, la flexibilitat. Respecte al teletreball, clar, jo sempre dic, el teletreball és una eina, sí? I per tant, com a eina està molt bé, però, i segurament algú m'haurà sentit dir aquest exemple, un ganivet també és una eina, i un ganivet, mira, doncs jo traio una cebeta aquesta nit i li faig un sopar fantàstic als meus nanos, sí? O un ganivet mato algú. Vull dir, és una eina. Com se faci servir aquesta eina és el tema, no? I per tant, no podem desvincular l'eina o la mesura de la cultura organitzacional. I si vinculem el tema del teletreball amb la cultura organitzacional, doncs mireu, jo he vist mails a la 1 de la matinada que això sembla el concurs de veure qui envia el mail més tard alimentant una cultura de presencialisme, en aquest cas digital. Per tant, les eines o les diferents mesures que proposaves, Cristina, teletreball, jornades flexibles, jornades intensives, totes són bones. El tema és què fem i com alineem això amb la cultura organitzacional, perquè si no, doncs pot ser pitjor el remei que la malaltia. Llavors, no podem perdre de vista la visió sistèmica i holística, de dir, no són les mesures on les poso i quina és la personalitat d'aquella organització. Justament ara que dius això, Mar, pensava que a DIPAS, Gemma, vosaltres heu fet estudis que específicament parlen de com les entitats del tercer sector tenen justament aquests problemes, no? I sembla paradoxal que no estiguin més sensibilitzades en fer una retrospectiva, prospectiva de com estan elles organitzant-se el seu temps, no? Sí, justament ara pensava que, a veure, a banda d'estar bastant d'acord amb el que s'ha plantejat en general i sobretot amb aquesta qüestió, per començar, que no hi ha mesures millors o pitjors, sinó que depèn també de les circumstàncies i, efectivament, com deia la Mar, de la cultura organitzativa en cada àmbit. Jo m'agradaria, per afegir, posar el foc, efectivament, en el tercer sector, que és el que conec relativament bé i que, a més, conec directament per la meva pròpia trajectòria i també pels estudis que n'hem fet a DIPA sobre això. Al final, el tercer sector no passa... Passen coses diferents, que ara us explicaré, però no és que estigui menys sensibilitzat, sinó que al final el tercer sector reprodueix unes desigualtats de gènere i unes dificultats que estan en el mercat laboral regular, diguem, o general. Jo voldria parlar aquí d'una qüestió que té a veure amb les desigualtats socials i quasi diria de classe, si em permeteu utilitzar aquesta expressió, i que també es donen al tercer sector. És a dir, on tenim el problema, el gruix del problema del tercer sector, a banda de no oblidar en cap moment el que ja ha comentat la Cristina d'entrada, que és un sector altament feminitzat i que implica això, el problema de la conciliació està bàsicament en l'atenció directa. És a dir, sovint, quan parlem de mesures de conciliació, estem pensant en un perfil de feines i de desenvolupament professional que és similar als que podem fer els que estem aquí davant. És a dir, que té a veure treballar amb papers i que té a veure amb un ordinador i amb un treball que podríem dir entre comunitats d'oficina, intel·lectual, acadèmic o amb les vessants que sigui.
En el tercer sector, la gran dificultat està en com atendre les persones, que és el gruix del que es dedica al tercer sector, aplicant aquest tipus de mesures. Aquí, evidentment, hi ha diferències i aquestes tres que heu dit són de les més demandades, evidentment, i poden, en matisos en alguns casos, i jo diria que ara en context de Covid això ha canviat, perquè abans pensàvem, no? Com dèieu, fa 10 mesos no pensàvem que podíem haver fet atenció directa sense fer-la directa, no? I en canvi ara s'està fent. Però tot i així, per definició i per essència, hi ha una part important que requereix d'aquesta presencialitat, no? I la paradoxa està que, com que justament és un sector feminitzat, el gruix del que està passant o d'aquesta dificultat en la conciliació implica directament a les dones que són les que estan fent la feina més tècnica, d'acord? És a dir, les persones que estem o estan a les entitats, en l'estructura o en la gestió, poden d'alguna manera acollir-se a mesures de conciliació que en altres moments, efectivament, i com també ho dèieu, impliquen dedicar hores a casa, però que sí que són, en certa manera, poden permetre tot, no? O quan cal jornades més intensives, quan cal teletreball, quan cal flexibilitat, però en la presencialitat no. Si a més afegim una altra qüestió, que segurament sortirà amb altres preguntes més endavant, no? Però el fet de que, tot i que hi ha més dones que homes, òbviament, perquè és un sector feminitzat, en les posicions de direcció i gerència de les entitats, però que els homes, amb un percentatge més alt del que els tocaria, estan en aquestes posicions de direcció, m'explico? És a dir, per la part proporcional que els tocaria del sector, trobem aquí una situació que podria ser paradoxal, però no és, que és que les dones és la que ens trobem una vegada més en aquesta dificultat de conciliar. Si a més resulta que ja en l'estructura social general som les que tenim per mandat de gènere, no? Que aquí sí, deixeu-me fer al Vicent li voldria fer una petita discrepància o matís. No estic tan d'acord en que sempre les dones triem lliurement i disfrutem tant de la maternitat. Penso que això introdueix molts matisos i la resta de dones a la taula no sé. Què en penseu? Entenc el que planteges, però parlem-ne. El mandat de gènere té molt a veure amb la decisió de ser mare. És a dir que... Sí. Ara em rebats, si generacionalment parlant. El canvi generacionalment parlant, ara els fills són més triats que no abans. En el moment que vol ser mare. Certament, i sobreprotegits, certament. Tot absolutament d'acord amb això. Ho deia perquè igualment som majoritàriament dones al sector i, per altra banda, igualment ens toca més aquesta carrera de cura. Ho dic perquè a vegades, i sí que això ho comento des del sector específicament, fem uns plantejaments amb el tema de la conciliació amb uns marcs, amb uns entorns professionals que a vegades no corresponen tan directament a les realitats que es troben les dones amb atenció directa, que diguem, les tècniques de base. I a més aquí genera un altre nus d'alta complexitat que jo no resoldré, però que sí que el vull posar sobre la taula, que és una falsa dilemàtica, que seria dir, què preval? Preval el dret a conciliar de les dones treballadores que estan atenent a persones o preval la capacitat de les dones usuàries d'atenció social, que són majoritàriament dones, per accedir als recursos socials. M'explico? O sigui, si hi ha un servei que ha de proveir una atenció a infància, aquests nens i nenes han de poder no saltar-se classes per poder ser atesos en serveis, per exemple, no? Però això potser dificulta la conciliació de les dones que estan atenent en serveis d'infància. Vull dir que tenim aquí un problema que és de model social global i que això que contesto potser va més enllà del que tu has plantejat, però crec que s'ha d'entendre en tota la seva globalitat per poder abordar-ho amb claredat, no? Fins aquí, jo diria. De fet, vull explicar-vos que la intervenció del Vicent ha generat bastant de debat a les xarxes socials. Perquè no estan d'acord que es generalitzi en famílies binàries, de mare i pare, perquè cada vegada hi ha més famílies de mare i mare, o pare i pare, o mare només. I molt bona. La Mireia Gemma riuen. I després
posaven sobre la taula un debat que a mi em sembla que està en la base de tot i que, de fet, era una de les preguntes que jo tenia preparada per a la Mireia, que és que en el conjunt del mercat laboral les dones són el 50%, representen el 50%, però, en canvi, les dones són les que tenen els contractes temporals, són les que tenen els contractes parcials, no? I són, al final, coincideixo amb una de les preguntes que feia algú en el xat o a les xarxes, no? Sembla que la responsabilitat de la conciliació sempre recau sobre les dones. Que va en la línia del que deia la Gemma, potser és que tenim un problema sistèmic, no? Que fa que la temporalitat, la parcialitat, els treballs precaris sempre recaiguin sobre les dones i això condiciona, finalment. Què en penseu? Jo, si voleu intervenir, però no voleu. Vale. Respecte a lo de les xarxes, jo soc el vicepresident de l'Associació de Famílies LGTBI de Catalunya, o sigui que evidentment que no soc jo ni binari ni res, però jo parlo de lo majoritari, no vengo a hablar de mi libro. Però res de dir que això, que també ho he estudiat, les famílies homoparentals són les més igualitàries, perquè el gènere no opera de la mateixa manera. Us haig de dir que els problemes que tenen les parelles heterosexuals no són els mateixos, que són uns altres, però no són en aquest aspecte problemes de repart. Són molt més igualitaris en el repartiment de les tasques domèstiques i de cura. Aquí a l'estat espanyol i a l'estranger, en tots els estudis que s'han fet, les més igualitàries són les parelles homoparentals. Després n'hi ha circumstàncies personals de si un està a l'atur, els horaris de feina, etc. Però com el gènere no opera, no reprodueix això. Respecte a lo que dius del mercat laboral, que sí, n'hi ha una segregació, evidentment n'hi ha una segregació i la presencialitat. Mira, en els països hi ha una pregunta que em tenies que fer després, però que ve al pèl de lo que estàs, al fil de lo que estàs dient-me ara, que és que en el cas espanyol el temps parcial no és triat. Pel 80% de les dones és l'única opció d'estar en el mercat laboral. Per tant, aquí s'ha de puntualitzar molt quan diem les dones són les que fan el test parcial. No, les dones fan test parcial perquè no n'hi ha un altre, perquè la majoria de les dones que fan test parcial voldrien fer jornada completa, però no se'ls l'ofereixen. No és el test parcial triat per poder conciliar. N'hi ha algunes que sí, evidentment, però no és per això. Clar, altra cosa és el que passa, per exemple, en Alemanya o en Holanda, que n'hi ha molt més test parcial, etc. Llavors, allí sí que penalitza clarament a les dones, perquè, clar, si tu fas temps parcial, la carrera o pagaràs en termes de pensió o pagaràs en termes de fer menys carrera professional, etc. Això penalitza absolutament a les dones. És a dir, el model laboral central de més hores, etc., està pensat a la masculina i dona més oportunitat als homes que a les dones que pateixen aquesta discriminació. Quan jo referia, i ara ho agafo fil a matisar el que em deia la Gemma, quan hi ha lo de la maternitat triada, etc., el que sí que n'hi ha un mandat de gènere, és a dir, que les dones, que hi ha llibres que diuen les mares arrepentides, etc., quan hi ha algú que escriu sobre això és perquè té necessitat de justificar-se davant del món dient jo crec que no era una bona opció i vull explicar-ho a tot el món, que m'he equivocat i no sé què, perquè no vull que m'estigmatitzen. És a dir, hi ha una pressió social per ser mare absolutament i les dones, però sí, que és veritat que les maternitats són més triades ara, són més pautades, són més planificades al llarg de la vida i per això tenim un problema de fertilitat, perquè es tria més tard, es tria 7 hores més tard i després en vols tindre més i no pots o no arribes a temps. Però clar, això ajuda a explicar una mica quan jo diem quins són els límits, és a dir, com la Gemma estava dient, ull a pensar... estava dient, si nosaltres esfongem l'hora de treball, tenim que pensar en els usuaris i tenim que pensar en els treballadors. Però jo crec que aquest debat ja ha estat solucionat en els serveis que socialment s'han considerat essencials, no referits al Covid, sinó nosaltres ja hem pactat que volem una sanitat que funcioni 24 hores al dia, 365 dies al dia. N'hi ha serveis d'urgències, n'hi ha coses... És a dir, ja està muntat, ja n'hi ha serveis que estan muntats per les necessitats socials. L'altra cosa és
qui fa això, quan ho fa i en quin moment. És a dir, no estem parlant de la llibertat, perquè, clar, nosaltres socialment podem dir que els súpers siguin oberts 24 hores del dia, no? Perquè al fi i al cap estarà una dona i negra la que està fent de caixer del vespre. Això acaba sent discriminatori per les dones. Però tu pots muntar serveis professionals, és a dir, els metges, la sanitat està muntada, o els bombers, o els policies, etc. N'hi ha ocupacions que donen serveis 24 hores i la qüestió és regular-ho, pagar-ho i donar oportunitats perquè la gent vol fer aquestes feines, perquè aquestes feines sí que estan prestigiades, estan reconegudes, etc. És a dir, tu socialment decideixes i dir, bueno, quins serveis tenen que estar muntats i donar uns serveis. A Finlàndia hi ha una proposta de serveis d'administracions públiques que estaven obertes 12 hores, en torns de 6 hores, el 6 més 6, o sigui, 6 hores i 6 hores. Tenien 2 llocs de treball i tu dius, jo tinc un servei obert de les 10 del matí a les 10 del vespre. El que passa que els treballadors treballen 6 hores. 6 hores uns, 6 hores els altres. Llavors tu no pedalis i en funció de les necessitats del moment del cicle de vida, la gent té flexibilitats per triar un altre. És a dir, propostes per donar solució a això hi ha. El problema que hi ha, i repeteixo, és quan tu no poses fronteres clares. És a dir, quan tu estableixes en termes de disponibilitat, que això s'amplia i dius, jo estic disponibilitat, què és el que succeeix? No és que succeeix el que apuntava la Mar tant com dient, bueno, doncs com que l'home entra tard allarga la jornada. El perill no és aquest, el perill també està en què una dona desincronitzada, i dic una dona desincronitzada perquè el teletreball i la situació del Covid ha fet que elles estiguin més desincronitzades. Fa que digues, jo, com que tinc que atendre en unes hores determinades centrals els treballs de cura, doncs potser em llevo a les 5 del matí, treballo 3 hores i després els nens ja esmorzen, no sé què, tinc que portar a l'escola, no sé què, i després me'n reenganxo. Què significa? Depèn de la posició que tingui jo en la feina i en l'equip en el que treballe, potser que com no he fet totes les hores que tenia que fer al dia, allargo, quan els nens ja se'n van a dormir, em poso a enviar mails. Aquells mails que envio els envia a altres dones que estan en el mateix equip que jo i que les estic forçant a que elles treballen en les altres hores. És a dir, aquí no es tracta de que cadascú s'organitza el treball a la seva manera, perquè això és una fal·làcia, sinó perquè les decisions d'uns impliquen en els horaris dels altres. Llavors, s'han de posar límits, perquè si tu no poses límits, el que passa és que les desincronitzacions de les persones que estan, o són caps, organitzen, etc., impliquen a l'altre. I una altra cosa, quan Mireia deia abans lo de la sobirania, això sols ho fan, la sobirania del temps, això sols ho fan les ocupacions de prestigi. És a dir, el temps del treball és una eina de poder. Ja, els estudiosos del temps de treball abans diuen qui posava els rellotges. Els rellotges abans es tenia a l'església, en el campanari, i marcava els temps socials. Perquè tocaven les campanes, la gent no tenia rellotge. I quan es van fer les primeres indústries, en els estudis es diu que prohibien als treballadors anar en rellotge a treballar. Per què? Perquè l'amo era el que tenia el rellotge. Perquè tindre el rellotge significa tindre el poder per controlar el temps dels altres. Llavors, la sobirania del temps la té qui se la pot permetre. Perquè en realitat la qüestió és els treballadors, les empreses, els nous discursos sobre que el treballador es cregui el projecte de l'empresa, el que fa és dir-li, el creus tant el projecte de l'empresa que treballaràs tot el dia, perquè te'l creus i no n'hi ha hores. Quan tu el creus el projecte i estàs a disposició de dir, bueno, doncs clar, com el projecte de l'empresa és fantàstic i jo m'ho crec i tal i qual, i el visc amb intensitat, perquè jo vull que aquest treballador fidel ja no li posi límits, ja no li posi fronteres, ja el tinc disponible tot el dia. I és el lloc aquest, el discurs aquest meritocràtic, etc., en plan, com que pots treballar i t'ho pots organitzar, o com el famós treballem per objectius. El treballem per objectius pot ser la trampa per estar tot el dia treballant. Perquè, clar, l'objectiu, fins que no s'assoleix, posa-li hores. Vull dir que aquí hi ha com discursos que poden donar peu a no posar aquests límits, dic en perspectiva de gènere, perquè el que estan reivindicant les dones és posar límits. I si nosaltres organitzem el temps de treball amb fronteres no clares, això va perjudicar a moltíssimes dones. I, bueno, ara debatim. La gent ha hagut un moment que negàvem el cap i la Mireia jo crec que també deu tenir ganes de parlar.
perquè suposo que Jo també, justament des després de... ho... La Mar també. No sé, Jo també. sí, la Gemma també negava abans amb el cap, feia que no, en algunes coses, però em sembla que justament la reivindicació de la Mireia era com ho fem des de les polítiques públiques per construir aquesta sobirania del temps. A mi m'ha fet pensar això que deia el Vicent, en aquests dies, quan hem estat confinats, se'ns desconfinava bàsicament per treballar, perquè caps de setmana a casa, a les 10 a casa, al cinema no podíem anar tampoc. És a dir, tot el que es tancava eren aquells espais que tot permetien conciliar. I per sobre d'aquest benestar emocional que aconsegueixes mitjançant la conciliació estava el treball. Havíem de ser productius. La màquina no pot parar, no? El rellotge el tenen uns altres, no nosaltres. Suposo que des de l'administració és tot un repte com engegar aquestes sobiranies del temps, no? Jo reprenc una mica, Cristina, si em permets, una mica sobre una puntualització sobre un comentari que feies abans, que deies les dones som el 51% en el món del treball. No, això lamentablement no és cert. Entre les dones hi ha normalment un 10% menys de taxa d'ocupació. Vol dir que les dones, o sigui, hi ha menys dones disposades a sortir al mercat de treball i mireu, aquí no és el tema d'aquesta conversa, però això és un missatge terrible, perquè vol dir que ja de partida hi ha tot un conjunt de dones que o no se senten en capacitat o no tenen disponibilitat per sortir a buscar treball. Per tant, estan acceptant que són dependents, que són persones dependents econòmicament d'alguna altra persona. Per tant, això ja, imagineu-vos aquesta bossa inicial. Llavors, hi ha com us deia, hi ha també un volum notori de dones que estan buscant feina i que no en troben i, per tant, ja són menys les dones que estem treballant. Llavors, m'estava mirant, me posava al davant una mica les dades de la setmana passada de l'enquesta d'ocupació. La crisi aquesta no ens ha portat res de nou, però ha accentuat coses que estan passant, no? I el que estem veient, el que sortida d'aquesta crisi són dades tan, per mi, tan preocupants com que a la sortida de la crisi l'ocupació s'està recuperant en un 3,8 en els homes i un 2,1 en les dones. Per tant, tornem a quedar més dones a l'atur, però hi ha una cosa encara més esgarrifosa, i ara aquí torno al tema de la conversa. Resulta que el 88% de l'increment de l'ocupació a temps parcial ens l'hem menjat les dones, i en canvi el 85,9% de l'ocupació a temps total se l'han quedat els homes. I aquestes dades no estan explotades amb mirada de gènere, però tinc la certesa que d'aquest 88% de dones que han aconseguit feines a temps parcial, si féssim una enquesta, com s'han fet altres vegades, més del 70% ens dirien que no ho han fet, diguéssim, voluntàriament. Agafar una feina a temps parcial perquè estan estudiant una carrera a la universitat o perquè necessiten temps lliure per no sé què. Senzillament ens estan dient necessito aquest temps per anar a deixar els nens a l'escola, per ocupar-me dels meus pares que són persones dependents i en aquest moment no poden reingressar a la residència de gent gran o al centre de dia perquè hi ha una emergència Covid, o dones, jo crec que ho sabem, moltes dones que han renunciat a reincorporar-se a la feina perquè tenen els fills a casa, que no poden fer classe, ocupant-se de persones de risc que no es poden socialitzar i anar a altres àmbits. Per tant, continuem amb aquesta divisió sexual del treball, que això, diguéssim, crec que ho sabem totes. Jo sí que insisteixo en el repte de la corresponsabilitat. Jo soc amiga de la reforma horària, o jo soc amiga d'altres fórmules, sempre que això vulgui dir anem a equilibrar els pesos de les tasques de cura entre els membres de les parelles, en el cas de que les famílies siguin composades per dues o més persones, perquè si no estarem allà mateix, farem reformes horàries i modificarem els temps, però no incidirem en la divisió sexual del treball, i això és un tema, crec que és, per mi és la pedra de toc. Aquesta, i no altra, és la pedra de toc. Jo, una mica per puntualitzar coses que deia en Vicenç, jo sí que crec que hem d'avançar. És més, crec que hem avançat amb el tema de la sobirania horària i, per exemple, les bosses d'hores de treballadors i treballadores, que és un tema tan lluitat i a més guanyat també per les representacions sindicals de treballadors i treballadores,
ja són això una certa capacitat, que és petita, és cert, i hem d'anar molt més enllà. Però sí que hem fet guanys endavant, les flexibilitzacions, les jornades moldejables, totes aquelles mesures que els plans d'igualtat, que és una matèria en la qual a la meva direcció general treballem, la Mar Gaien és una expertíssima professional en aquesta matèria, anem avançant, no tant com caldria, però jo penso que sí que anem avançant. Ara, Vicenç, tens tota la raó del món. Hem d'aconseguir que el rellotge també el tinguin els treballadors i treballadores, no? Però crec que és una lluita a la qual no podem renunciar, perquè és que si no perpetuarem el model del segle XVIII i del segle XIX, no? De que només era un que tenia el rellotge. Per tant, contra aquests caps que tots en tenim, de que envio un missatge a les 4 de la matinada, a mi em sembla increïble. Jo crec que hi ha uns programadors m'han dit que ho fan, això de envia un missatge a les 4:15 de la matinada, no? Contrarrestar-ho amb aquells peus de missatges que tenen algunes empreses nord-europees que diuen envieu els missatges a l'hora que vulgueu, però només responen amb jornada laboral. Jo, si em permeteu, en la línia del que deia la Mireia i el Vicent, quan mirem les dades de la parcialitat i el motiu d'aquesta parcialitat, les dones, el primer motiu per treballar a jornada parcial és no haver trobat una feina a jornada completa. Vull dir, que no és una opció escollida. I crec que això és important. Igual que no, o sigui, després sí, vindran altres motius i entre ells, evidentment, el tema de conciliació. Però el primer motiu és aquest, això per una banda. I aquí ho lligaria també amb les reduccions de jornada, no? Perquè estem parlant d'aquesta parcialitat, d'aquestes entrades i sortides en el mercat laboral, o sigui, no és només parcialitat, sinó que també és temporalitat, que això el que suposa és que la carrera professional va fent parades, va fent talls, i després, evidentment, les reduccions de jornada, no? Les reduccions de jornada no és una elecció lliure. La reducció de jornada és no tinc altra manera de fer-ho, en el sentit que abans deia el Vicent, i, per tant, una opció és la reducció de jornada. Suposo que després en parlarem, Cristina, de totes les implicacions i totes les conseqüències que això després té en la bretxa salarial, no? En la bretxa salarial, i que, al final, com a gran conseqüència d'aquesta bretxa salarial és que les dones tenen un poder adquisitiu menor i, per tant, les conseqüències en la vida i en la llibertat, perquè estem parlant de llibertat, estem parlant de poder escollir i poder fer què vols fer amb la teva vida, doncs, evidentment, si no hi ha aquesta sobirania econòmica també, sobirania de temps i sobirania econòmica, doncs, evidentment, una persona no és lliure. I, per tant, compte amb això per totes les implicacions que després té això, a nivell de llibertat personal. A veure, jo un parell de qüestions també fent foc amb el sector. La primera responent també al Vicent, quan deia que aquesta qüestió de l'atenció directa està resolta. Clar, jo, a veure, parlant des de la vessant més pràctica, diria està resolta potser sobre el paper i sobre els pressupostos públics de l'administració pública. El sector, el tercer sector, estem parlant d'entitats. És una realitat absolutament diferent que amb el nivell de precarització que normalment hi ha, difícilment, jo entenc el que tu planteges, i per això dic sobre el paper quadra molt bé, no? I aleshores, doncs, si una feina que requereix una atenció extensiva, horària, per tal d'atendre el públic, diguem-ne, no? En lloc de tenir dues persones, en tenim 4, doncs probablement podem conciliar, no? Però, esclar, això va en relació a la capacitat econòmica de l'entitat per seguir pagant un sou digne i, a més, duplicar les persones que pugui tenir. Vull dir que també això, evidentment, necessita de mirar també, i ara no ho dic específicament per la Mireia, perquè no és exactament la seva tasca, però necessita també de girar la mirada cap a l'administració pública i que respongui davant d'això, perquè moltes entitats estan gestionant serveis públics o estan fent projectes que aporten i que complementen l'àmbit públic, però que no poden fer polítiques d'aquest tipus. No poden directament, no? Perquè encara es contribueix més a la precarització.
Després, per altra banda, respecte al que estava plantejant ara la Mar, tant amb el tema de la parcialitat, malgrat sí, efectivament, la primera raó és que les dones no troben feines a jornada completa, o el tema de la temporalitat o de les reduccions de jornades. Clar, en el sector es produeix un efecte afegit, això que dèiem, que és, donat que és un sector feminitzat, moltes vegades, i si parlem de famílies heterosexuals, diguem, com a sector feminitzat és un sector mal pagat. Això suposo que estem tots d'acord i, per tant, amb una capacitat salarial menor. Els homes no solen triar el tercer sector, acaba sent un sector intermedi per saltar-ne un altre, moltes vegades, i acaba sent un sector amable o refugi per les dones, moltes vegades. Què passa? Que davant de la possibilitat de que la parella home estigui treballant en un sector més ben pagat, com es tria o es decideix aparentment en una relació que no hi hagi rols de gènere molt marcats, diguem-ne que és igualitària, que això és molt suposar. Com es decideix qui redueix la jornada o qui s'orienta del mercat laboral? Doncs qui guanya menys diners, no? Llavors, això es dona en el tercer sector, efectivament. Precisament perquè, clar, són dones que estan guanyant menys que moltes de les seves parelles que estan en altres àmbits. Vull dir, és un efecte pervers on jo diria que el tercer sector és una dona, m'explico? Respecte a altres sectors, és a dir, més enllà d'homes o dones, la metàfora del que està feminitzat en aquesta societat, no? I aquest sector ho és. De fet, un home contractat al tercer sector cobra 721 euros més l'any que una dona. I, malgrat ser un sector absolutament feminitzat, la gran part dels llocs directius en les grans entitats, les que fan una facturació de més d'1 milió d'euros, són homes. Que això era una de les dades que recollia un informe de DIPES, no? Sí, si em deixes que... Bueno, em sap greu tornar a intervenir, però com que això pega molt directament, si vols ho aclareixo un moment. Això que tu estàs plantejant es donava sobretot en les juntes de govern, que no sempre són càrrecs remunerats. Les direccions i gerències estan principalment ocupades per dones. Sí que és veritat que com més gran és l'entitat i com més factura, ara deixeu-m'ho dir una mica cínicament, i perdoneu el cinisme, més interès tenen els homes en estar ocupant llocs de govern perquè té més importància, no? Això és així. Aquesta bretxa salarial s'explica per una banda perquè efectivament proporcionalment els homes estan en posicions de més direcció, de sous més alts dintre del sector, i també per aquesta qüestió que dèiem que les dones evidentment estan més en situacions de parcialitat, etc. Perquè al final els homes que estan en el sector també redueixen menys les jornades perquè són homes. És a dir, que són homes no senten tan propi el rol de cura quan hi ha aquesta possibilitat de decidir. O sigui, per una banda o per l'altra, sempre acabem. De fet, recordo que en aquest informe també es deia que en els càrrecs de base la bretxa salarial entre homes i dones és un 3% i a mesura que es puja en esglaons en l'àmbit laboral, aquesta bretxa salarial augmenta, no? I en els càrrecs directius arribava al 13% en el tercer sector. Perquè són els que no estan regulats per conveni. Sí. Càrrecs tècnics estan regulats i els de direcció no, sí. Sí, exacte. En aquest sentit, si em permets, Cristina, si la bretxa salarial el que s'observa és que correla estadísticament amb la complexitat de la nòmina, ho podríem explicar així. És a dir, si estem parlant d'un salari base per a Mondau, doncs és ojo, que llavors hauríem de parlar de feina d'igual valor. Jo dic perquè convenis col·lectius, a vegades te pots trobar convenis col·lectius que també tenen biaix de gènere, perquè aquells llocs de treball més masculinitzats tenen més complements o tenen més que aquells llocs de treball feminitzats, malgrat estiguem parlant de salari base i res més. Ara, a mesura que la nòmina es va fent més complexa, que són aquests complements que esmenta la Gemma, doncs llavors és quan la bretxa s'enxampla i s'enxampla d'una manera important. Jo, si em permeteu, jo com treballo més a l'àmbit de l'organització, sempre crec un exemple que em sembla paradigmàtic. Un comitè de direcció, qui és la direcció
que cobra menys. Recursos humans. Acostuma a ser recursos humans, la direcció de persones, i que a més correla amb la presència de dones. El 36% de les direccions de gestió de persones o de recursos humans són ocupats per dones. Per tant, aquesta correlació estadística no és casual. No sé si hi ha una relació de causalitat, però ahí està, però la correlació no la treu ningú. Per tant, allò està també. Per tant, hi ha un tema de segregació horitzontal i hi ha un tema de segregació vertical, i aquí conflueixen les dues. I simplement perquè estava sentint a la Gemma i me venia, a mi me resulta paradigmàtic de com entenem la feina de la llar o la feina de cura com a feina, doncs a mi me resulta paradigmàtic que les treballadores de la llar tinguin un règim especial. És a dir, per mi és l'exemple que és una feina que no es considera feina. És un treball que no es considera treball. I, per tant, no tenen tots aquests drets laborals reconeguts que pot tenir qualsevol altra persona que està en el règim general. Jo crec que aquest és un exemple paradigmàtic del reconeixement del treball de la llar i del treball de cura. Jo volia apuntar dues o tres coses en relació a lo que deia la Gemma i després en el que també apuntava la idea de corresponsabilitat que apuntava la Mireia. Respecte a això que dius tu del salari, aquesta és una visió de vegades una mica economicista, dient, quan les dones obtenen menys salari, pot donar la imatge, conforme ho has explicat, que ja sé que no és el teu sentit, però pot donar la imatge com si en realitat estiguessin en igualtat i fos una negociació entre la parella i dir, com que jo cobre menys diners, doncs al final, si tinc que demanar, si tinc que reduir el temps de treball, el redueixo jo perquè, clar, el salari fort és d'ell i, per tant, tornem a reproduir. Però en els estudis diuen que dona igual, és a dir, dona igual la posició respecte a la parella. Sempre acaba seguint ella la que, davant de les necessitats de cura, la que redueix el temps de treball per dedicar-se al temps de cura. Igual dona que tinguin igualtat de salaris, inclús quan ella té més salari que ell i la cura es presenta amb força, vol dir, hi ha hagut un accident laboral de la criatura, s'ha quedat en cadira de rodes, una dependència forta, etc. La que renuncia, la que demana els permisos, la que fa el sacrifici, segueix sent la dona. Per tant, això és igual. I aquí tornem a una cosa, a un dels límits que podíem apuntar de cara a la idea aquesta de corresponsabilitat, etc. Aquí tota l'estona estem pensant, o quan es pensa moltes vegades aquí, quan es fan polítiques o es dissenya el polític, hem de pensar quin model té el polític al cap. I s'ha de pensar que s'ha d'anar a que el polític, quan pensi en aquest repartiment, tingui un model en el cap que sigui de dues persones que ingressen recursos a la llar i dues persones que fan cura. Perquè moltes vegades, sobretot les polítiques que s'han fet de conciliació, s'han pensat en una persona que és la masculina, que és la que està present en el mercat laboral, i una dona que és la que va entrant i sortint o demanant-se reduccions o tests parcials en funció de les necessitats de cura. Aquí el que hem de fer és que els homes es moguin. És a dir, hem de fer polítiques perquè els homes s'impliquen en la cura. Llavors, els permisos intransferibles, igualitaris, etc., funcionen bé. Ja està comprovat que quan els homes s'impliquen en el primer any de vida de la criatura, s'impliquen molt més al llarg de la vida. Però hi ha fronteres o qüestions que caldria treballar més. Jo que considero que moltes vegades, o quan s'ha plantejat des del punt de vista polític, les polítiques d'igualtat, els homes no es senten interpel·lats. Nosaltres els estudis que veiem parlen de la ministra d'Igualtat com la ministra de les dones. És una cosa que és... Aquí hi ha una cosa que afecta les dones i que nosaltres passàvem per aquí. És a dir, totes les polítiques es pensen, llavors els permisos, no sé què, s'està pensant a veure com fem coses per les dones. Llavors els homes no es senten ells interpel·lats, és una cosa que no es va amb ells, no és aquesta... I l'altra és, en el procés, nosaltres el que veiem en els estudis és les dones no volen cedir el poder de lo domèstic i els homes ja es ve bé. És a dir, els homes no lluitaran
per assumir, perquè quan parlem de corresponsabilitat significa que l'home assumeix una part de poder de lo domèstic i de lo de cura. Perquè la responsabilitat no existeix si no n'hi ha poder. I per altre costat, però ell no el vol, perquè ja li ve bé que el tingui la dona. I la dona, i les dones, les mares, etc., no estan en molts casos disposades a cedir això. La prova ho tens, quotidianament el diuen, els grups de WhatsApp de l'escola, les representativitats, etc., tal i qual. Qui organitza les festes d'aniversaris, qui fa, etc. Aquí hi ha moltes coses que pot ser per un mandat de gènere, o sigui, l'explicació pot ser múltiple, però vull dir, nosaltres hem d'establir que hem de fer polítiques per tal d'aproximar els homes o de facilitar als homes que estiguin presents en això. Perquè aquí el que n'hi ha en l'imaginari moltes vegades és com a dona jo sé com s'han de fer les coses, jo sé el que li convé al meu fill, jo sé com s'ha d'organitzar la llar. Que va molt bé. Mira, nosaltres hem fet entrevistes a famílies que han estat confinades i que ha sigut servei essencial a ella i ell s'ha fet càrrec de les criatures durant 3 mesos, perquè no estaven ni vivint junts, perquè no volien que el servei essencial, que era sanitària, estagués a les criatures. I ell s'ho va muntar conforme va poner, amb tots els matisos, perquè no ho ha fet ni de la mateixa manera que les dones, ha tingut ajuda de la família extensa, és a dir, n'hi hauria molt que rascar. Però quan torna a casa, ell es queixa dient nosaltres ja ens havíem organitzat d'una manera i ara ella està imposant l'organització d'abans. Ja ell no lluita per això. A ell ja li ve bé tornar a la imposició de la manera d'organitzar la tasca com ho feia ell abans. Perquè ja li ve bé, perquè el fet de tindre, organitzar, no sé què, significa que al final acabes executant més, acabes implicant-te més, etc. Llavors, quan parlem de corresponsabilitat, és buscar mecanismes perquè això sigui realment així, perquè si no, no hi ha corresponsabilitat. És a dir, el que es busca és una ajuda. És a dir, fes les coses com jo vull que es facin. Això en els estudis de conciliació que van fer el 2002 ja es passava, però és que es torna a sortir aquesta idea del poder de lo domèstic o el poder de la cura. És a dir, de com es gestiona això i qui marca la pauta. Perquè anècdotes hi ha moltes. Quan hi ha 2 que estan corresponsabilitats, hi ha entrevistes que diuen és que s'hem trobat en 4 barres de pa. Perquè, clar, si tots tenen la casa al cap, un passa abans de vindre a la feina i compra 2 barres de pa i l'altre també les compra, perquè també sabia que faltava pa, que això és el que passa moltes vegades. Si té la casa al cap, és el que està gestionant quotidianament la casa, i l'altre ja li ve bé dir jo ja no la tinc al cap i no la gestione. Quan hi ha que corresponsabilitat s'ha d'inventar maneres de portar aquesta vida quotidiana de tal manera que els 2 tinguin l'horari de les extraescolars al cap, que els 2 sàpiguen, si tu fas entrevistes i preguntes en el mes de maig, venen vacances a l'estiu, tu parles amb les dones i el diuen tot el que passarà a l'estiu. Tu parles en un dia i dius, bueno, sí, ve les vacances, i què? Vull dir, no saben què faran les criatures, no saben que el dia 22 de juny s'acaba l'escola i no saben què faran a les criatures. I elles ja ho han pensat tot i ho han organitzat tot, perquè sí, clar, hem d'inventar maneres de corresponsabilitzar-ho en què algú ha de cedir una part perquè entre l'altre, o pensar polítiques que faciliten això. Ara, ataqueu. Vicent, a mi te sento parlar i me ve aquella frase del Michael Kimmel de els privilegis són invisibles per qui els gaudeix. Saps? Vull dir, al final hi ha un tema de qui vol agafar la corresponsabilitat d'una feina que socialment no té cap mena de prestigi. Per tant, jo crec que a la base hi ha molt d'això. És que al final, vull dir, no ho sé, segurament t'he interpretat malament, però és que ara anem a fer coses perquè els homes s'apuntin al carro, doncs, bueno, no sé com pair-ho, això, t'ho dic així tal qual me surt, no ho sé. Vull dir... És a dir,
no? Les senyores ho portem fent tota la vida, doncs mira, és qüestió de posar-s'hi. No, però si tu penses, a veure, quan estem parlant aquí estem parlant de dues coses. Una cosa és el treball domèstic i l'altra el treball de cura, que són dues coses diferents. El treball domèstic està totalment desprestigiat. Ningú el vol fer. Ni elles ni ells. És a dir, s'ha externalitzat al màxim. I cada vegada anem a més. I, de fet, estem vivint en cases més desordenades i més brutes generacionalment. O sigui, les de la secció femenina s'estan morint. El formato de mujer de secció femenina en plan la casa i tal i qual, i en les entrevistes es surten clarament el rebuig que n'hi ha generacionalment de no sentir-se les dones identificades igual que les mares. És a dir, consideren que l'estàndard de neteja i de cuina que tenien les mares eren unes histèriques i, per tant, fugen d'aquest model. Això és un desprestigi social, per tant, no hi ha cap lluita per fer aquest tipus de treball i totalment d'acord amb el que dius tu, la prova està en el sector de les dones de la neteja, que és el sector especial, aquesta és la prova. Però no ha passat en el treball de cura. Si et dones compte, el treball de cura, si tu mires des d'una perspectiva històrica, n'hi ha ocupacions que s'han prestigiat. Per què? L'educació és treball de cura. No s'ha prestigiat, perdona, no està prestigiada l'educació amb la infància. No. S'ha prestigiat. No s'ha prestigiat comparativament a les altres feines, home, que no té bones condicions laborals, no té... Vamos, no és una altra cosa. Bueno, és que va molt lligat. Mira les notes, com van... La medicina s'ha feminitzat moltíssim. Això també fa que en molts sectors que s'hagin feminitzat els salaris hagin baixat. És a dir, a la que entren baixen. L'entrada dones és baixa. També passa a l'arquitectura, també passa en sectors que s'hagin feminitzat, que vull dir que no sols passen els sectors que poden estar vinculats a la cura. És a dir, és el fet d'entrar, però tant per dalt com per sota. És a dir, sectors que eren masculinitzats per sota s'ha igualat a la baixa quan han entrat les dones. Sectors, estic parlant d'operaris, de fàbriques, de supermercats, etc., a la que han fet convenis en els quals han dit igualtat salarial, no és que ells hagin pujat el salari, sinó que ells han baixat. És a dir, han entrat i s'ha baixat el salari, ha anat cap a la baixa. La feminització, en aquest sentit, el podríem dir igualtat, però cap a la baixa. O sigui, tots pitjor. Llavors, quan jo estava referint-me a aquesta idea de donar prestigis, és a dir, els treballs, etc., són una construcció social. Hi ha processos històrics que fan que determinats treballs adquireixen més prestigi o menys prestigi, evidentment en funció de les persones que el fan, com estan valorats socialment, etc. Llavors, quan estàvem dient el treball de cura, aquesta reflexió la feia jo perquè sí que actualment es valora molt el treball de cura de les criatures, socialment. És a dir, els homes s'apunten i les dones estan dedicant-li més temps i no volen renunciar-hi. És a dir, i si no s'havien dedicat tant de temps a la cura, com ara no és un treball que diguem no el vull fer, no vull estar a les criatures, no. Quants negocis precaritzats, etc. Però imagineu la quantitat de serveis que surten al voltant de les criatures, contacontes, titelles, milers d'activitats. Hi ha una oferta, una sobreoferta, i això significa perquè hi ha una preocupació social i hi ha un valor social posats en les criatures. Mai de la vida han hagut tantes extraescolars i tanta diversitat i tanta oferta al respecte d'això. I això vol dir que socialment li s'està donant importància, perquè quan la gent està disposada a gastar-se diners, a gastar-se temps per fer aquestes activitats, per fer-les conjuntament, etc., vol dir perquè hi ha importància, es dona importància social. L'altre, podríem entrar a les condicions en les que fan, etc., que estarien totalment d'acord, però aquest temps, contràriament al treball domèstic, és a dir, contràriament a netejar la casa, que ningú vol netejar-la, a dedicar-li hores a la cuina, etc., aquest temps sí que està valorat. En les entrevistes tu parles de les dones i prefereixen 40 vegades més estar en el parc en les criatures que estar en casa guisant. Jo, personalment, que fer les dues coses prefereixo estar a casa guisant,
que no estan mirant com el nen estira 24 hores pel tobogan, que em sembla avorridíssim. O sigui, i en canvi, socialment, la gent prefereix estar en espais, compartint temps amb les criatures abans d'estar en casa. La gent considera que cuinar és una pèrdua de temps. I això està canviant. Vull una cosa ràpida, còmoda i fàcil. En canvi, en les criatures no. En les criatures hi ha una hipermaternitat i una hiperpaternitat, una sobreprotecció. Parles amb mestres d'infantil, etc., i et posen 50.000 exemples. Cada vegada arriben els nens menys autònoms a les escoles, perquè hi ha una sobrecura, una sobreprotecció de les criatures. Cada vegada són criatures més vulnerables, i això són efectes d'aquestes hipermaternitats i hiperpaternitats. Això que explicava ara Vicent m'ha fet pensar a mi... Suposo que les estadístiques ho diran. Jo no estic gaire d'acord en el fet que les dones no vulguin cedir feines domèstiques als homes. Domèstiques no, o de cures. Pensava que justament van sortir dades que durant el confinament els homes havien ajudat a fer tasques de la llar, però eren les tasques d'anar al supermercat i passejar el fill. Sí. Les que es quedaven a casa seguien sent les dones. I no sé fins a quin punt, diguéssim, hi pot haver un diàleg igualitari, si fins i tot quan s'han de... No és contradictori el que estava dient, no és contradictori en el que tu estàs dient. O sigui, no és contradictori. Jo quan dic que n'hi ha fronteres no em refereixo a aquest aspecte. Evidentment, els homes en el confinament s'han quedat lo bon, els nostres estudis surt. És a dir, si havia que sortir, sortia ell, perquè era lo guai. Jo estic fart d'estar en casa, me'n vaig. I quan hi ha força i els nens estan allí, jo deixo de treballar i m'ocupo jo dels nens. Evidentment, aquí jo no estic dient que això no sigui en perjudici de les dones. La qüestió és plantejar-nos, és a dir, si no es produeix un repartiment del treball de cura, per què és? És a dir, si elles augmenten el treball d'estar, dediquen més hores a les criatures, generacionalment, cada vegada més hores a les criatures, i ells també, és perquè això no són vasos comunicants. És a dir, no significa que si ho faig jo, si jo ho faig, ho deixo de fer l'altre. Significa que estem dedicant-li més temps a la cura de les criatures que abans. I per tant, aquí no n'hi ha repartiment. Si no n'hi ha repartiment és perquè alguna persona no vol cedir. No vol repartir aquest temps. El vol fer o no. La Mireia vol respondre i la Gemma després. I després sí. I jo també. Sí, la Mar també. A veure, jo no comparteixo aquesta focalització que estàs fent, Vicenç, amb el tema del repartiment de les tasques de la llar, centrada exclusivament en el tema de la cura dels infants. Primer, perquè a Catalunya resulta que cada cop en tenim menys infants, estem a la taxa més baixa d'Europa i, per tant, no tots els treballs de la llar estan vinculades amb la cura dels infants. Hi ha moltes famílies que han decidit, moltes persones que ja no tindran fills, que ja ho sabem, que estem... O sigui, per tant, no és el tema principal, perquè fins i tot en les llars on no hi ha infants, aquesta distribució absolutament desigual i jo dic que injusta de les tasques, diguen domèstiques, digues de cures, tampoc no estic d'acord amb aquesta divisió rotunda entre les tasques de cuidar els infants i les tasques domèstiques. És que la gran majoria de la ciutadania d'aquest país no té senyora de la neteja. Jo no sé en quin àmbit ho relacioneu. Jo no me relaciono amb persones que diuen jo externalitzo el rentar plats, el penjar, el fregar. Ho fem nosaltres, no ens ho fa ningú. Per tant, no comparteixo aquesta visió tan focalitzada exclusivament en la cura d'aquests infants, que cada cop són menys, i en canvi, per altra banda, el que està creixent més i més i més, i acabarem tots, és amb el tema de la dependència. I aquí hi anirem tots, perquè d'infants en podem tenir o no tenir, però de vells, si no tenim la sort de morir amb dignitat als 70 pocs,
tots hi arribarem i tots hi arribarem en unes condicions molt precàries i no tindrem xarxes públiques per acollir aquesta gent gran institucionalitzats. Per tant, jo crec que la mirada l'hem de posar cap aquí més que no cap a unes altres bandes. D'altra banda, en algun moment donat, tu parlaves, no? Com miren els polítics, com es miren els polítics, això jo que me sento, diguéssim, al·ludida, perquè jo en aquest moment ocupo un lloc de responsabilitat política, vaig insistint en la corresponsabilitat, que no és la conciliació, que no és la reforma horària. Corresponsabilitat vol dir que ens apartim les feines, totes les feines. Jo, mireu, de llars que potser s'hagin trobat 4 barres de pa un dia al vespre, és possible que n'hi hagin algunes, però ja us asseguro jo que parelles que hagin canviat 2 cops el bolquer a l'avi dependent, no crec que n'hi hagi gaires, de veritat, perquè el bolquer els haurà canviat la dona. Els seus propis pares i segurament els pares del seu home també, en el cas de parelles heterosexuals. Per tant, jo crec que no cal que no m'agradaria posar-me en aquest paradigma ni fer-ne un debat que és més important o menys, però les dades que fa poc ens explicava la doctora Sara Moreno de la Universitat Autònoma, que ha passat a la Covid, ratifica això. Els homes han ajudat més, els homes s'han dedicat a fer cuinetes, els homes s'han anat al súper perquè era el seu espai de llibertat, però les dones han continuat dedicant més temps a les feines de la llar i més temps a la suplement d'escolarització dels fills, que ha sigut una de les feines, diguéssim, no anar al parc o no mirar pel·lis junts, sinó ajudar a fer les arrels quadrades, que ningú ens en recordàvem de com carai es feien les arrels quadrades i hem hagut de mirar al Google com es feien per ajudar els nostres fills. I això també, i això no és la meva opinió, això és una estadística, això també ho han fet molt majoritàriament les mares, mentre estaven teletreballant i mentre, diguéssim, s'aixecaven a fer pipí un moment mentre esperaven la càmera del Teams i de passada miraven si la rentadora s'havia acabat de fer, Per tant, jo crec que el gruix és aquest, no tant qui cuida més els fills, perquè això em sembla que és evident i jo me'n felicito absolutament de que els homes cada cop es sentin més cridats a interpel·lar les seves criatures, només faltaria. Ai, interpel·lar no, a tenir cura de les seves criatures, només faltaria. Sols una cosa, Mireia, és que em resulta molt curiós l'apreciació que estàs fent perquè l'estudi el fem conjuntament la Sara Moreno i jo. I estem parlant del mateix. I és molt curiós com s'interpreta el missatge de manera diferent, però simplement després matisaré. O sigui, és com curiós perquè l'estudi aquest del que parla la Sara és el mateix del que parlo jo. De fet, estem en el mateix equip. Però bueno, ja està com a puntualització. Perquè veig que no és contradictori el que volia dir jo. No estic contradint el que tu dies. Bueno, no, jo parlava de focalització, perquè cadascú ens fixem en allò que ens preocupa més. Parlava justament de focalització. Gemma, tu volies dir alguna cosa, oi? Sí, a veure, és que m'estava debatent si entrava en aquest jardí o no, perquè se surt una mica del focus del que parlem, però jo soc psicòloga i des d'aquí parlaré ara. Psicòloga feminista, em declaro, i llavors des d'aquí parlaré. A veure, jo crec que, Vicenç, tens una part de raó amb el que dius, però crec que s'ha d'explicar el per què tens raó, perquè si no ens fem una trampa amb el tema, si no tenim en compte la perspectiva de gènere, i crec que ho has dit d'una manera que es pot interpretar malament. Quan parlem que les dones han de cedir poder de dintre de les cases, una mica has vingut a dir això, plantejat així sembla que hi hagi una guerra de 2 poders en igualtat de condicions on hem de fer una lluita i, evidentment, els privilegis... Però vull aclarir perquè no té res a veure el poder en minúscules, absolutament, que quasi l'hem de mirar en un microscopi, que suposa tenir, d'alguna manera, el monopoli dintre de les llars, el privilegi que suposa el poder públic, el poder social, el poder polític, etc. Per tant, són 2 coses diferents. Dit això, i ara entro com a psicòloga, suposo que vosaltres heu llegit a la Marcela Lagarde i no sé si part de l'auditori també l'he llegit, doncs Marcela Lagarde té un concepte que és molt important i que a mi personalment em va transformar la vida quan el vaig conèixer, que és el tema de l'autoestima de gènere, I quan la llegeixes, te n'adones que les dones, en aquest procés de socialització de gènere, construïm la nostra autoestima en base al reconeixement dels altres. I aquí es creuen específicament els nostres mandats. I molt important és el mandat de la maternitat i de ser bona mare, i molt important és el mandat que ens reconeixin els altres com a persona que sabem, com a dones que sabem tenir cura
de les persones que estan al nostre voltant, com també és molt important saber construir, cuidar i mantenir una família. Tot això opera en la nostra subjectivitat i la nostra identitat. I si nosaltres volem canviar aquests patrons, hem de canviar-ho també des d'aquí. És a dir, que quan diem que les dones han de cedir poder en l'àmbit domèstic, crec que no podem perdre de vista això, perquè si no és una mica trampós, no? Sembla que estem entrant, com et deia abans, no? En una rivalització de dues bandes. I el que passa que moltes dones, i potser no som nosaltres les que estem aquí, però jo crec que hem de parlar pel gruix, si cedeixen espai en la seva maternitat, però no construeixen altres espais d'identitat on poder-se reconèixer, no són res. M'explico? I això, que és un tema que penso que se'n parla molt menys del que se n'hauria de parlar, és fonamental. Perquè on les deixem, aquestes dones? Igualment, els homes en aquesta transformació també s'han de reconèixer en altres rols, però no desequilibra o no desmunta igual la subjectivitat en les dones que en els homes. I em sap greu si ho he portat a un lloc que s'aparta una mica del que estem parlant, però és que jo crec que és complementari i necessari d'incloure aquesta anàlisi també. Sí, de fet era una de les preguntes que jo tenia reservades, que és quins efectes emocionals té en la vida de les dones el fet de no poder conciliar o el fet de no poder decidir com organitzar el seu temps. La Mar fa que sí amb el cap i segur que té alguna cosa a dir sobre això. No, més que res perquè anava amb la línia, les notes que tenia anava en la línia de lo que acaba d'explicar tan bé la Gemma, no? És a dir, al final és aquest cedir poder, també en minúscules, com veu expressat la Gemma, però en tot cas per guanyar poder a l'àmbit públic, no? És a dir, i que al final aquesta hipermaternitat i hiperpaternitat de la que parles, Vicent, i que no tinc opinió perquè no conec, però al final també reprodueixen aquests mandats de gènere. És a dir, les mares s'estan dedicant més a les criatures que les seves mares i els pares més a les criatures que als seus pares. Però entenem aquesta hiperpaternitat de quan tinc temps. És a dir, les portes de les escoles s'omplen de papes els divendres a la tarda, que hi ha la jornada intensiva. Els altres dies no. Per tant, aquesta hiperpaternitat no treu espai a l'àmbit públic en el cas dels homes. Sí? Per tant, al final, jo crec que això s'ha de tenir en compte també, no? És a dir, equilibrar poders, evidentment, i al final l'objectiu és que les dones ocupin el 50% d'aquest espai públic. Sobre això, una persona ens fa una apreciació i ens diu, clar, que fa molt de temps que es demanen permisos que estiguin adaptats als infants, que 16 setmanes segurament són ridícules i que just ara tenim un permís igual pels homes i en canvi el permís de les dones queda igual. No sé si va en aquesta línia també de com aquests poders no s'acaben de distribuir de forma igualitària. Un cedeix però l'altre no en guanya res de cedir. Puc contestar? Sí. Vale. Només el meu punt de vista, o sigui, aquí el que estem, crec, quan s'estan parlant de permisos iguals i intransferibles, estem parlant de cura del menor, sí? I per tant, el que estem fent és, o entenc, que jo estic a favor del permís igual i intransferible, perquè al final és equilibrar aquesta responsabilitat, no? I estem parlant d'aquests drets del menor. I, per tant, doncs tu tens la responsabilitat de cura del teu fill, no? Al final, la legislació anterior, els meus fills són grans, però jo recordo quan van néixer els meus fills, la Diana, la meva filla, té 20 anys, jo vaig tenir les 16 setmanes. El meu company, 2 dies, entre que va anar i va venir del registre, se li va acabar el permís. Per tant, aquí també, en aquest sentit, construeix també allò que la societat pensa, que és mama,
tu acabes de parir, doncs a cuidar, papa, fes 4 gestions i vés-te'n a currar, no? Per tant, a mi em sembla absolutament imprescindible aquests permisos iguals i intransferibles, a més. En tots els estudis, jo completament d'acord, i Mireia, completament d'acord amb tu que el problema és la gent gran. Clar que el problema és la gent gran. El problema que tenim en les dades respecte a la gent gran és que no queda reflexat en les grans estadístiques. És el gran forat, però hi ha tan poca consciència social al respecte que ni siquiera, no està ben reflexat en els estudis de temps. En canvi, el temps de les criatures surt. Per això en seria, quan feia l'anàlisi i parlava aquest exemple, era de dir, t'ho dia perquè quan tu insisties en la corresponsabilitat, la corresponsabilitat de les criatures, com explicàvem que el temps de cura de les criatures augmentava en els dos àmbits. Volia fer la reflexió en el sentit que és una construcció social i on li posem nosaltres, o enllaçava la idea de mare, on posem nosaltres el prestigi social. És a dir, aquí la necessitat de cura social és la necessitat de la gent gran, però com aquesta cura no està prestigiada, quan abans dèiem qui es dedica a fer la cura d'uns altres, mireu les ocupacions, si analitzes l'àmbit sanitari, tenim especialitat de MIR, de pediatria, però no tenim de gerontologia. Sols per posar un exemple, quan hi ha molt més gent gran que nens. És a dir, quan professionalitzem i diem anem a construir les ocupacions, etc., en canvi n'hi ha una demanda constant en tots els CAPs i no sé què, us ho dic perquè estic casat en un pediatre, de que hi hagi pediatres en els CAPs, que no hi ha pediatres en els CAPs, a veure que hi hagi pediatres d'urgències, no sé què, i en canvi que està tot ple de iaios, per què el diuen? Perquè en realitat els metges de família fan de gerontòlegs. La medicina de família està muntada. Això són els exemples clars de com socialment donem valor a uns temps i no a uns altres. Completament d'acord amb tu. El forat és això, la dependència, qui ho té que fer, com ho professionalitzem, qui s'ha d'encarregar, etc. Quina demanda social. Quan hi ha la quantitat de feines que surten al voltant de les criatures, no han sortit al voltant de la gent gran. Els aparquem i ja està, no ha sortit quantitat de coses que tenia que fer la gent gran dependent, no sé quantos, on hi ha una multiplicitat d'ofertes perquè la gent que té cura de la gent gran vinguin i el distreguin i facin una obra de teatre o el porten a passejar o no sé què. Simplement agafem mà d'obra d'altres països i es posem. Això era per no de dir, clarificar. Quan posava aquest èmfasis, no és que estava tractant d'explicar. El que volia... Aquesta idea que jo comparteixo tot el que estem dient vosaltres. Jo no crec que és una qüestió d'homes i dones, jo crec que és una qüestió social. És a dir, és una qüestió social que ens afecta a tots. La meva demanda, el que jo volia posar sobre la taula és dir, a fer polítiques i a que tot el que estem parlant es converteixi en un gueto de dones. És a dir, que els homes no senten interpel·lats en això i que poder fer polítiques en les quals, perquè si no acabem reproduint la desigualtat. És a dir, acabem parlant de que el temps parcial, és a dir, si fem temps parcial i resulta que el temps parcial va penalitzar a les dones perquè són les que es tenen que agafar, com ha passat en les reduccions de jornades o a parlar del teletreball, com ha passat en el temps parcial, o quan fem polítiques de conciliació, que acaben de ser polítiques de permisos, que sols les agafen les dones, doncs el que fem és acabar fent polítiques que reprodueixen la desigualtat en tots els àmbits. Clar, per què reproduïm la desigualtat? Doncs perquè els homes no s'estan sentint interpel·lats. És a dir, vosaltres dieu, com tenen que lluitar per una cosa que no té prestigi social? Els prestigis socials també es construeixen. És a dir, que el treball domèstic estigui desprestigiat quan tu dius, no sé, l'externalització aquesta que parlava no és perquè agafem una dona de la neteja. L'externalització pot ser, quant al treball domèstic, significa hem baixat els estàndards de neteja, però la gent compra fast food, les hores de dedicació a la cuina, si tu vas a les parades del mercat, la quantitat de parades que han transformat la seva oferta en menjars ràpids, etc. Quan parlo d'externalitzar, n'hi ha moltes maneres d'externalitzar que no passen per al model més aburgesat, sinó passen de... Ara ha desaparegut la planxa a les generacions joves, ja no planxa ningú. Nosaltres estem veient que la planxa no para de baixar, els estàndards han baixat. I això no és perquè tinc una dona perquè no puc pagar, sinó perquè no vull dedicar-li temps a això. Vull dedicar-li temps a altres coses.
Si vull dedicar-li altres temps a altres coses, significa que els prestigis poden estar en un altre lloc. Evidentment, el prestigi, com dia la Gemma, està en lo públic. El prestigi que està en el món del treball. Clar, jo considero que un flac favor s'ha fet de no prestigiar també l'altre, perquè l'altre aporta molt de benestar. És a dir, hem de prestigiar el treball domèstic, hem de prestigiar els treballs de cura, perquè al fi i al cap són els treballs que aporten major benestar, més que estar tot el dia presencial en el món laboral. Però ahí nos matamos. Com es prestigia? Com es prestigia? Bueno, com es prestigia? Igual que escalfem el cap en fer polítiques, en fer permisos intransferibles igualitaris perquè els homes estiguin. És a dir, això es pot prestigiar de moltes maneres. S'ha construït el menjar sa, el menjar saludable, prestigiar el treball domèstic, s'ha de construir i pensar idees perquè això torna a ocupar part. El que passa és que la fugida cap a lo públic i deixar la casa o deixar la gestió de lo domèstic en segon terme, jo crec que podem guanyar en igualtat, però igual perdem en benestar quotidià. Igual estem perdent en benestar quotidià de les famílies. Dedicar-li tot tant de temps a la... No sé si ja estic d'acord en el sentit que sembla que si els homes no se senten... Bueno, és la meva interpretació, si els homes no se senten interpel·lats és perquè han de perdre privilegis que no estan disposats a perdre i el que hem de fer és que altres àmbits tinguin aquests privilegis, però aleshores seguim funcionant sota les lògiques del privilegi masclista que fa que, diguéssim, al final funcionem sota les lògiques de poder, no? I potser el que hem d'establir són unes lògiques diferents que no siguin les de poder, sinó, com dèiem, no? Les de corresponsabilitat. És a dir, les d'una interacció, diguéssim, d'igual a igual que no faci que constantment tu posseeixis un poder i t'interessin les cures perquè ara resulta que són un poder que a tu t'interessa perquè et vols prestigiar, no? A mi, no sé, em preocupa que volem prestigiar... No era aquesta idea, no ho dia per la qüestió poder. És tractar d'analitzar quines... Jo ho poso com en elements d'anàlisi, és a dir, no és una qüestió de dir per què tenen un poder els altres. La qüestió és, per mi és, les dones s'han mogut en l'àmbit públic, és a dir, hi ha més dones que han entrat en l'àmbit públic i en llocs de poder, i això té prestigi social, i la qüestió és buscar que les dones estiguin més presents en el món laboral, però no que estiguin més presents en el món laboral per reproduir l'esquema masculí. És a dir, no van a ser totes Merkel i Thatcher. És a dir, si estan presents Clar, estar presents aquí significa que hem de fer la presència dels dones en el públic, però això és a costa de que hem perdut per l'altre costat. És a dir, que en els llocs en què les dones estaven més presents, que aportaven més benestar quotidià, etc., perdem. És a dir, perquè tot el prestigi està a l'altre, perquè des de les mateixes dones desvaloritzem aquest tipus de tasques i feines. Perquè, en canvi, sí que hem valoritzat el temps de cura de les criatures. És a dir, això és el que passa. Jo no tinc la solució, però sí que el que passa és que hem valoritzat el temps de cura de les criatures, que pot ser explicat per un mandat de gènere, per una pressió, el que sigui, però el que estem parlant, el treball domèstic, etc., està desvaloritzat socialment. Està desvaloritzat socialment i els estàndards... O sigui, jo no sé si recordeu, però jo fa anys que quan viatjaves a Europa o a altres llocs, en altres països que hi havia més igualtat, estava passant el que ha passat aquí. És a dir, anaves a les cases aquelles i dius, bueno, més igualtat, però aquesta casa, anaves a les cases de Londres o no sé què, per l'estàndard espanyol, potser hi ha cases molt més desordenades, molt més brutes, no es guisava ningú, tot estava externalitzat, etc. I llavors dius, ostres, comparativament a nosaltres, l'estàndard era un altre. Clar, nosaltres, en aquest sentit, hem anat cap aquí, cap a una major igualtat, però hem baixat aquests estàndards de benestar quotidià. Explicació, perquè aquest temps no està valoritzat.
potser que m'equivoco en la interpretació, però estava dient de quina manera arribem cap a una corresponsabilitat en la qual, diguem, tinguem un model al cap que reduïm sincrònica i quotidianament el temps de treball amb fronteres més clares i no tan difuses, per poder permetre que els altres, que tots dos, es dediquen a la casa i a la cura amb major disponibilitat de temps i valorant. Sí que es veu també un cert canvi degut al benestar. Nosaltres el que hem vist en els treballs és que, no sé si és fruit del benestar, parlant-ho en altres sociòlegs, em diuen sabeu, abans, en l'organització dels temps, en generacions abans, el temps prestigiat era guanyar diners i treballar moltes hores. I sempre que hi havia feina disponible, he dit que estaven els caps de família masculí, moltes dones de dir, bueno, si fan hores extres, etc. L'importància ara cada vegada més, les generacions més joves, en el balanç temps-diners, comencen a plantejar-se que el temps és important. És a dir, que no és tan important guanyar molts diners com tindre temps de lliure disposició personal, temps per fer altres coses, etc. Això hi ha un canvi generacional de dir, bueno, ja no valoro tant el del treball i estar molt de temps disponible enfront a l'altre. Això també pot donar pistes a que tot no està venut, en el sentit de tot el prestigi social se l'emporta el treball productiu i els altres temps estan tenint menys prestigi. Sí, a mi el que em preocupa d'aquesta idea és que si en el treball no hem aconseguit les dones prestigiar-lo amb unes dinàmiques que siguin menys, no sé com dir-ho, menys masclistes o d'imposar a sobre de l'altre, jeràrquiques, si no hem aconseguit fer-ho en el treball i ara a sobre hem de prestigiar les tasques de la llar domèstiques i de les cures perquè els homes se sentin partíceps, possiblement fins i tot aquest àmbit acabarà funcionant sota unes lògiques jeràrquiques, d'imposició, etc. I és el que em preocupa, de com prestigiem. Com prestigiem quan els homes consideren que el prestigi està en uns valors que no són els que haurien de ser. I suposo que aquí els plans d'igualtat haurien d'intentar que aquests valors canviessin, no? Que es treballi en lògiques més horitzontals, que es treballi amb lògiques menys impositives, no? Més de diàleg obert, entenc jo. A veure, jo parlo, però després de manera que parli també la Mar i segurament també la Gemma, no? Els plans d'igualtat són, diguéssim, són mètodes de treball, no? Que són fruits d'una anàlisi d'una organització de treball, que pot ser una empresa, però també una entitat del tercer sector, una institució, no? Són filles d'una anàlisi, d'una diagnosi, d'un seguit de posar en funcionament d'un seguit de mesures i, per tant, d'intentar revertir les dinàmiques que genera el treball, no? Per tant, estem parlant d'un àmbit molt concret. Però sí que és cert que, al meu parer, l'organització del temps de treball és una palanca de canvi perquè és el que finalment acaba regint, tant si ens agrada més com si ens agrada menys, el nostre quotidià. Allò que deies tu abans, que ens van deixar anar a treballar, i ens van deixar sortir de casa per anar a treballar. I segurament no ens deixaven sortir de casa perquè com que tampoc no podien obrir les escoles, llavors no véssim segur què fem la mainada. Per tant, és cert que el treball regeix, diguéssim, la vida d'aquesta nostra societat que és capitalista i això és així. Per tant, jo crec que sí que és molt important organitzar el model productiu, les empreses, les institucions, i permetre que cada cop hi hagi més temps per donar espais en aquesta corresponsabilitat. Per tant, fer un àmbit de treball on, d'una banda, el temps, però no només el temps, sinó també el posicionament de les dones sigui cada cop més igualitari, per tant, i que no es produeixin aquestes situacions de que els homes són treballadors de primera, les dones són treballadors de segona, per tant, les dones venen a treballar de tant en tant quan no estan cuidant dels fills o quan no estan cuidant dels pares o quan no estan fent alguna altra coseta, diguéssim, que és la seva feina, diguéssim, per naturalesa. Aquesta divisió sexual del treball que incidia en un tema, per mi, importantíssim, clau,
Una és aquesta bretxa salarial, que a Catalunya la tenim d'un 23%, l'altra és aquest sostre de vidre i aquest terra enganxós que ens continua indicant que no hi ha cap corporació ni cap organització de treball que tingui més d'un 30% de dones en espais directius, ni tan sols en els llocs molt feminitzats. I, finalment, un tema absolutament dramàtic i vergonyós per una societat benestant com la nostra, i és aquesta bretxa a les pensions. Aquesta bretxa que depassa el 30% amb les pensions de jubilació. Dones que han treballat tota la seva vida. Les dones sempre treballen, tant si tenen contracte com si no, però fins i tot dones treballadores en contracte al llarg de la seva vida passen una senectut, una bellesa de precarietat, de privacions i moltes vegades fins i tot de misèria, no? I això és insuportable com a societat, no? Per tant, aquests plans d'igualtat són un instrument, però jo crec que ens cal molt, no, aquest canvi de paradigma, no? Que tant de bo aquesta crisi ens hagués ajudat. Jo crec que el tema, jo no hi crec amb el prestigiar o no prestigiar, perquè potser segurament treballar fora de casa i guanyar calés amb una feina que no ens agrada, poc prestigi té més enllà de l'econòmic. Jo crec que és com una mica que ens acusem com a societat, no les dones o els homes, sinó com a societat, no? De la mirada de que la vida és el centre. Aquesta crisi Covid ens ha ensenyat que l'important no és tenir calés, que l'important és tenir vida. I l'important no és quan lluny te'n puguis anar a viatjar, l'important és poder cuidar els teus quan els teus no estan bé, no? O poder visitar aquella gent gran o aquella gent que tu estimes i no pots. I això és posar la vida al centre. I posar la vida al centre també vol dir valorar econòmicament i reconèixer socialment i laboralment les feines de cura. És una mirada de justícia, no? I jo crec que aquí sí que tenim deures pendents, les administracions per descomptat, però també el conjunt, no, de la societat, de dir, no és més important, o sigui, no podem pretendre que ens cobrin, no podem pretendre que ens cuidin els nostres pares i els nostres avis esclavitzant dones que han travessat el món fugint de la misèria, i nosaltres aquests diners que no els hi paguem amb elles els fem servir per anar-nos de vacances a veure les misèries que passen a l'altre costat del món i fer-los fotos com si això fos un espectacle de dignitat, no? Jo crec que aquí ens falta repensar moltes coses vinculades amb l'heteropatriarcat i amb el capitalisme salvatge. Gemma, Marc. Puc, Cristina? Sí, tant, sí, tant. No, totalment d'acord i, evidentment, integrar mesures per millorar aquest equilibri de les diferents esferes de la vida i la corresponsabilitat és un àmbit indispensable que han de treballar les organitzacions. Però em permetreu si seré una mica pesada, però torno al tema de la cultura de l'organització. Mireu, quan fem projectes a mi m'agrada veure quina és la percepció de la gent en aquella organització. Hi ha un ítem que és, creus que adherir-te a mesures de conciliació pot afectar a la teva carrera professional o a la teva promoció. I la resposta majoritària acostuma a ser que sí. Per tant, vol dir que això continua passant. Però hi ha un altre ítem que em resulta molt interessant, que seria el que mesuraria a nivell global la cultura d'aquella organització, que és en la teva organització, en la teva empresa, consideres que hi ha igualtat entre dones i homes. Quan segregues les dades per sexe, no té res a veure la percepció de les dones i la percepció dels homes. Però percentualment és brutal la diferència. Llavors, us lligo això amb el que seria el fenomen de la segregació vertical. És a dir, l'escassa presència de dones en llocs de direcció. Per tant, on es defineix què és important i què no és important en una organització? En un comitè directiu. On es defineixen els objectius estratègics d'una organització? En un comitè directiu. I a aquell comitè directiu no hi ha dones. Per tant, ho lliguem també amb la percepció, perquè a més, quan en aquesta enquesta de percepció s'inclou la variable tens comandament o no tens comandament, això té un efecte lupa. Vull dir, si la percepció dels homes és molt optimista i la de les dones no, quan poses la variable comandament, això fa pam! I encara les diferències són molt grans. Per tant,
Què vull dir amb això? Clar que és importantíssim avançar, però crec que el clic i que realment les polítiques d'igualtat i, evidentment, les de conciliació integrades esdevinguin un objectiu estratègic de l'organització, cal que aquests comitès directius i aquests consells d'administració siguin paritaris, perquè si no, la percepció és esbiaixada. I qui està prenent les decisions de si allò és important o no és important és un grup de persones que creuen que això no és important. Per tant, aquí crec que entraríem en un altre debat, que seria el debat de les quotes per presència femenina, que a mi em semblen absolutament imprescindibles. Però jo ja no crec que sigui una mesura a prendre, és que és la mesura, sí, que farà que allò realment esdevingui un objectiu estratègic. I, per tant, això, no? Al final no podem perdre aquesta visió holística i sistèmica del tema, de dir, fins que no toquis això, doncs segurament no desencallaràs això altre. De fet, un dels comentaris que ens feien ara era justament, suposo que pel debat que havíem tingut sobre el prestigi i el poder, algú preguntava per què no ens cedeixen els homes el poder en l'àmbit laboral? Perquè hem de cedir nosaltres el poder en l'àmbit domèstic si no se'n cedeixen els poders en l'àmbit laboral, no? I va per aquí, no? També el de les quotes. Sí, però jo crec que mireu, jo crec que la qüestió està en què sí que hem avançat en el sentit de major presència de les dones en llocs de responsabilitat, malgrat totes les desigualtats que puguen hi haure, la presència femenina en determinats sectors ha augmentat, en llocs de poder. Evidentment que no s'ha arribat a la igualtat i estic totalment d'acord amb el que apuntaves. La qüestió és que els homes no s'han mogut per lo domèstic. La qüestió és que és com si s'han mogut tot, els prestigis estan tots en un lloc i en canvi l'altre necessitem. Quan es parla de conciliació o es parla de corresponsabilitat, quan la idea de corresponsabilitat que li agrada tant a la Mireia, el que està dient és no vull ajuda, el que vull és que t'hi fiquis. O sigui, no vull que m'ajudes a canviar el que vull que penses que tens un fill o vull que sàpigues que la teva mare a les 8 del matí l'has de trucar perquè té que anar al metge i li has de recordar perquè de vegades no se'n recorda, no? I no vull estar jo pendent de totes aquestes coses, d'acord? Llavors aquí són maneres de dir el mateix. El que estem dient és de quina manera nosaltres fem que els homes acaben apuntant-se a allò que no s'apunten. Quan jo apuntava de dir, fent polítiques, etc., no sé què, fent coses igual que estem tractant, dient tota l'estona de quina manera lluitem contra aquestes segregacions horitzontals, contra aquestes bretxes, de quina manera nosaltres fem polítiques de cara a millorar la presència de les dones en els llocs de poder, a millorar les situacions salarials que repercuteixen en millors pensions, etc. I estem plantejant-nos això des del punt de vista de la producció, des del punt de vista de l'altre, no estem fent massa coses. Més enllà del que té a veure amb els treballs de cura dels infants que els homes s'han apuntat. No estem, és a dir, estem deixant només en l'àmbit privat i de la voluntarietat i diem, bueno, llavors nosaltres el que veiem en els estudis és que tot és molt relacional. És que no podem explicar les presències i les absències d'uns en uns llocs si no entenem les presències i les absències dels altres en els altres llocs. Llavors, si nosaltres estem movent-nos molt en l'àmbit de lo públic, de lo productiu, de veure com arreglem això, perquè de quina manera hi fem aquest tipus de polítiques i després tot es basa en el temps de treball, que és l'organitzador de la vida, etc., i com ho pensem, etc., per tractar, jo dic, els altres aspectes n'hi ha fronteres, n'hi ha dificultats de les quals no treballem. És a dir, quan estem dient el treball de cura, tenim altres problemes com són. En l'estat espanyol tenim una concepció familista del
som una família extensa modificada, som un estat molt familista, de tal manera que no hi ha un èxit. El que ha passat a la llei de la dependència, que el retall de la llei de dependència ha sigut com 4 vegades més que el que hi ha hagut amb educació i en sanitat. I on estan les masses enfervorecides sortint al carrer a reclamar que retorne a tot allò que s'havia retallat? És a dir, per què? Perquè els imaginaris socials, tant de les criatures com la cura de la gent gran, és que la gent estigui en casa i cuidada per la família. O sigui, no hem muntat l'escàndol de les dependents, de les residències de gent gran. El que s'ha produït a les residències de la gent gran ha sigut un escandalós en tots els mitjans. Bueno, es tanquen les escoles, no sé què, no sé quantes, i la que serà mala de Cristo. I en canvi, la gent gran que s'ha mort, etc. I això són reflexes d'on estem nosaltres posant els prestigis socials, els esforços, els recursos econòmics, etc. S'hauria, per tant, de remunerar, per exemple, el treball de cures? És que ja està remunerat quan està... No. El treball de cura remunerat quan està professionalitzat es remunera, però el treball domèstic a la casa no, perquè entonces acabaria sent el reducte de les dones. Em paguen per estar en casa, doncs em quedo en casa. Jo, totalment contrari, jo crec que s'ha de fer un repartiment, és a dir, 2 persones presents fora del mercat laboral i 2 persones presents en la cura i en el treball domèstic, és a dir, que n'hi hagi, estiguem 2 fora i 2 dintre, perquè si no reproduïm dependències, reproduïm tot. Això és tornar, mare meva, jo crec que això és tancar a les dones dins de casa i reproduir la desigualtat d'una manera bestial, perquè ara imagina't tu, li pagues a una dona perquè estigui a casa, faci treball domèstic i cuida la criatura i es separen. I fan custòdia compartida, ara què? Li rebaixen el sou a la meitat, perquè, clar, com que ja s'ha ido del maromo, que ja vas a tener más trabajo. Jo crec que això seria reproduir la desigualtat. Vamos, és el meu pensar, però no seria gens fàcil. Bueno, jo em quedo amb alguns conceptes com el de la corresponsabilitat, el de la sobirania del temps. Em quedo amb el concepte aquest de l'autoestima de gènere, que m'ha agradat molt. I no sé si hi ha alguna pregunta, em penso que no. No hi ha cap més pregunta en el xat. Així que només em queda agrair-vos que hàgiu participat del debat. Crec que al final ha estat productiu i, bueno, entre un comentari i l'altre crec que hem tractat totes les preguntes que teníem plantejades. No sé si voleu respondre amb un sí o amb un no, si concilieu o només treballeu aquests dies per acabar. Jo crec que només treballo. Crec que només treballo aquests dies, però ara ve un pont. Jo a risc de passar-nos algun minutet de l'hora que havíem dit d'acabar, que jo crec que això sempre és una cosa molt sana i molt necessària, jo crec que hem de posar fre ja, perquè jo crec que estem en una situació d'exhauriment, jo crec que emocional, però també laboral, alarmant. Crec que la Covid, diguéssim, ens ha de justificar moltes coses, però aquesta situació a la que estem crec que no és normal i, a més, crec que està passant de manera molt àmplia a molta gent i és molt comú aquest comentari de ja no aguanto més, totes les hores penjades a la pantalla i no sé què. Jo crec que hem de fer una aliança, comencem si cal per les dones, però arrosseguem a tothom, perquè és massa bèstia el que estem vivint. Jo crec que emocionalment això ens comportarà costos, per tant, anem a conciliar ja una estona i intentem viure una mica perquè la vida continuarà i, a més, necessitarem molta energia per sortir d'aquesta crisi. Cuidem-nos. Afegiu alguna cosa? Jo em vull quedar amb el cuidem-nos i ja està. Ens quedem amb el cuidem-nos? Doncs vinga, moltes gràcies a tots per participar. Moltes gràcies.